Les obres de la nova plaça Mercat segueixen el ritme previst. S'espera inaugurar per Sant Lluc de l'any vinent. Alguns aspectes del projecte original poden canviar, segons avanci la construcció. Mercadona tindrà més de 1.500 metres quadrats comercials i just al damunt estaran situats els placers. El pàrquing està planificat per més de 85 cotxes. Tot l'edifici estarà obert visualment amb grans superfícies de vidre perquè s'adapti a l'entorn de la ciutat. Les obres segueixen el ritme previst. Jo crec que en aquests moments allò, la fase de més molèsties per tots els ciutadans, doncs gairebé s'ha acabat, ens queda picar la pedra, no sabem quina pedra trobarem, però que la fase aquesta d'enderroc i de treure tota la runa i tot això, que és molt tràfic de camions, de màquines pesants i així, ja ha passat, que tenim fet gairebé tots els murs que encerclen tot l'espai que ha d'ocupar i per tant això també era una altra fase que molestarà molt, també ja està feta i per tant seguim amb els terminis que teníem previstos. La idea és que per les festes de Nadal, començant entenent Nadal que comença per la Puríssima, s'hagi acabat aquesta fase de picar i tota aquesta fase de treure runa i de camions i de tractors i així, i que ja estem ja en una fase més avançada i una mica menys molesta per tots els ciutadans. També us citàvem aquí per d'alguna manera confirmar el que havia estat el projecte. Fins ara el projecte constructiu s'ha estat negociant, s'ha estat parlant amb Mercadona, s'ha estat parlant amb la gent de l'aparcament, s'ha estat parlant amb tots els altres actors implicats en tota aquesta obra. Confirmar-vos que la imatge exterior serà aquesta, que diferirà molt poc d'aquesta, que ens faria molta il·lusió i que treballem a veure si ho podem incloure amb que la paret que donaran al carrer Mulleres sigui un mur vegetal. No està clarament convençut, però realment crec que seria, que lligaria molt amb la imatge de la nostra ciutat, que serà una plaça transparent, que serà una plaça amb una gran superfície vidriada, que serà una plaça bastant més baixa del que era l'anterior plaça Mercat i que per tant la visual des de tots els angles canviarà bastant, que serà una plaça que hem pensat que li donem molta importància al seu entorn, que volem que sigui una plaça, la plaça de l'Hospital, que sigui una plaça amb molta vida, on des d'algun bar o algun restaurant, amb taules a fora, que sigui un lloc també de trobada i de dinamització ciutadana, que sigui un lloc amable on deixar el cotxe i a partir d'aquí doncs entrar en el centre de la nostra ciutat. Que bé, com sabeu, hi ha una planta menys dos, 70-80 aparcaments, 82. 80 i pico d'aparcaments més a la planta menys 2, aparcaments tipus Mercadona, tipus gran superfície, és a dir, aparcaments amplis que permetran obrir la porta per un cantó i per l'altre. Jo crec que sí, a més s'hi accedirà amb molta comoditat, perquè també aquesta rampa d'accés que hi ha en aquests moments s'ampliarà. Posarem les direccions pel cantó on a tots ens hauria agradat. Una plaça que no tindrà doncs aquella zona d'allà, de l'entrada de l'aparcament, sinó que l'entrada de l'aparcament serà pel mateix edifici de la plaça i per tant doncs també això ens ajudarà a tenir aquesta idea d'una plaça sostenible, d'una plaça amable, d'una plaça amb vida. Que la planta menys 1 està a Mercadona. Mercadona ja ens ha donat el vistiplau a tots els condicionants. Tindrà una gran superfície, jo crec que gairebé més de 1.500 metres quadrats dedicats a la venda i per tant serà una superfície comercial que donarà un bon servei a tota la gent del centre de la ciutat. I a dalt, doncs, com sabeu, els placers, ja tenim parlats bastant avançats amb ells i els hem explicat quina serà la distribució de totes les parades. En el ple que veureu que celebrem dijous, tot i que hi va pressupost i hi van ordenances, doncs aprovem el reglament del mercat, aprovarem també el plec de condicions per fer les adjudicacions de les places, hem anat parlant amb els placers, ells saben les mides que hi hauran, saben les condicions que hi hauran, i per tant també hem anat avançant en aquest sentit. La planta baixa doncs serà absolutament dels placers i d'una part d'infraestructures a la part més davantera, això que veieu aquí, doncs serà tota la zona de càrrega i descàrrega, els molls de càrrega i descàrrega, les càmeres, la recollida d'escombraries i així. I tenim previst que les cantonades de la plaça, que hi ha locals, doncs, i en el carrer Llopis, que hi ha locals,
doncs també s'han estat fent contactes i ens sembla doncs que hi ha bastanta gent interessada en poder participar en aquest projecte. Per tant, el missatge és avancem, hem passat la fase aquella que diríem més dolenta, ens queden uns dies encara, però vaja, per la Puríssima hauríem d'haver passat la fase més dolenta. Continuem treballant amb la idea de que Sant Lluc de l'any que ve puguem inaugurar la plaça, és una idea, l'empresa diu una cosa i jo en dic una altra, però bé, veurem fins a on va aquesta discussió amigable, perquè l'altra cosa que també vull dir és agrair públicament a Robau Terrés la gran col·laboració que ha tingut en tot moment en les obres. D'aquí pocs dies veureu que substituïm doncs, tota aquesta tanca perimetral per una tanca ja més ben feta, més estable. Ha hagut de ser així perquè l'hem anat moguent endavant i endarrere, però ara un cop tinguem això fet serà una tanca ja més estable i intentarem doncs, que sigui una mica més maca i que sigui una mica més adequada al barri on estem.